UNICEF ha assenyalat 4 mites o idees errònies sobre el treball infantil que prevalen a la nostra societat. Molts i moltes de nosaltres pensem que el treball infantil només existeix en els països pobres. Però segons UNICEF, aquesta afirmació no és del tot certa. L'OIT ha calculat que als Estats Units, el país més poderós del món, el 28% dels menors i les menors de 15 anys treballen. A Europa, la profunda crisi econòmica dels països de l'est ha portat els joves a preferir rentar vidres de cotxe abans que estudiar una professió que només els pot proporcionar una feina mal remunerada. Un altre dels mites que ha considerat UNICEF correspon a l'opinió generalitzada que el treball infantil no s'eliminarà fins que no desaparegui la pobresa. Aquesta també és una afirmació errònia. De pobles amb condicions econòmiques molt empobrides n'hi ha hagut sempre, però mai com fins ara s'havia explotat els nens i les nenes d'una manera tan radical i generalitzada arreu del món. Així doncs, el treball infantil no és només conseqüència de la pobresa, sinó bàsicament de l'explotació que es fa de la pobresa. Tradicionalment, el treball infantil ha estat vinculat a la feina familiar, normalment relacionada amb l'agricultura, la ramaderia, el comerç, les feines domèstiques i la cura dels germans més petits. Des de fa uns anys, però, els nens i les nenes han entrat també en altres àmbits de producció en condicions d'explotació. Això s'acaba convertint en un element més de generació de pobresa, perquè tot sovint fa que baixi el nivell salarial dels adults i que es redueixin els seus llocs de treball. I, sobretot, provoca que els nens i les nenes treballadors s'acabin convertint generalment en adults i adultes atrapats en feines no qualificades i mal remunerades, tot entrant així en una espiral de pobresa irreversible. El tercer mite que ha definit UNICEF és el que afirma que el treball infantil es dona principalment en les indústries d'exportació. En els darrers anys han aparegut imatges de nens i nenes cosint pilotes de futbol al Pakistan que acabaven rodolant entre els peus dels jugadors europeus. Però només un 5% dels qui treballen ho fan en feines relacionades amb les indústries exportadores. Com hem vist abans, en la major part dels casos, la seva feina es vincula a sectors informals com ara el comerç al carrer, les explotacions agràries, les petites indústries locals i el servei domèstic. Són moltes les nenes arreu del món que pateixen la invisibilitat més absoluta del treball i el servei domèstic, disperses, amagades i àmpliament ignorades. I cap d'aquestes activitats té relació directa amb la indústria d'exportació. El darrer dels mites d'UNICEF té a veure amb la creença que l'única manera d'avançar en la lluita contra el treball infantil és que els consumidors i els governs apliquin mesures de pressió amb sancions i boicots. Aquest prejudici ignora que les sancions i els boicots internacionals afecten només les indústries exportadores i ja hem vist abans que no són l'àmbit de treball principal dels nens i les nenes. D'altra banda, també ignora la capacitat de lluita i de treball dels governs, les organitzacions i les persones dels països del sud, que són els qui tot sovint tenen més capacitat per detectar el treball submergit i invisible dels menors i denunciar-lo. El que els cal a aquestes persones és tenir el suport suficient per tal de combatre'l.